Bon dia a tothom, benvinguts una vegada més. Bueno, la Carme i jo ens disposarem com a presentar un cas per fer l'exemple pràctic de la constel·lació. És un intern que tinc jo al mòdul, es tracta d'un noi superjove que porta com un procés penitenciari molt llarg, des dels 14 anys, en diferents tipologies de centres, bastant mala conducta, com molt inestable conductualment. Ha patit moltíssim abandonament per part de la família, no té referents en el seu país d'origen, és magrebí. Aquí, des que està a Espanya, a Catalunya, en els centres, ha tingut dos referents no gaire constants. Una amiga de la família que s'ha proposat per acollir-lo com a referent a la cadena permissiva, que malauradament ara també la cosa no va molt bé i que ell ho torna a viure com un abandonament. I un recurs extern on podia fer una formació, que ha fet una sola entrevista de derivació, o sigui que tampoc és molt consistent. Malauradament, coses que passen, ens apareix el mòdul com un bolet, sense saber ben bé on para, després de passar per un primer grau i inestable conductualment, a 2 mesos de la definitiva. Una miqueta també la demanda. Això produeix un neguit en l'equip de com ajudar-lo i la demanda seria una miqueta, tenint en compte aquest neguit, què podem fer amb ell perquè estem com molt gaficats, no?, amb a veure quina sortida li podem trobar, perquè la perspectiva és bastant incerta. Molt bé, necessitaríem uns voluntaris, necessitaríem en un principi un per l'intern, després un per l'equip i per la seva mare i per la persona que estava també una miqueta de recolzament. Per la referent. Sí. Començarem amb l'intern i l'equip, però com que pel tema dels micros s'han d'anar preparant. Vale, perfecte. Llavors, qui s'ofereix a fer de voluntaris? Molt bé. Perfecte. Bravo. Si pots anar amb els micros, per favor, que et posaran... No el tinc. Algú, si ell fa dins... I faltaria... Perfecte, doncs ja pots anar pujant. Bueno, què fem amb un moviment sistèmic? Bàsicament, el que fem és una representació de quina és la situació, per poder veure quines són les dinàmiques, per poder veure a on estem col·locats, què està passant. Llavors, començarem amb el que seria el més bàsic, que és a l'intern i a l'equip, per veure quina és la relació, i després podem anar posant els diferents elements per veure quines són les millors opcions que poden ajudar en aquest intern. A l'hora de posar l'equip, la demanda la fa ell, o sigui que normalment sí que posem sempre és a la persona que està fent la demanda, perquè és realment la persona que està motivada amb aquest problema, i després també podem posar altres membres de l'equip. Bàsicament el que intentem és això, és tenir una nova mirada sobre aquest problema. També és molt important saber exactament què és el que volem aconseguir. En aquest cas, seria... Sí, buscar-li una sortida en definitiva, on poder viure. No. Sí, gràcies. Vale, buscar-li una sortida. Quina sí. Seria la millor opció per sortir? Sí. Gràcies, voluntaris. Perfecte. Ho heu fet alguna vegada? Sí. Sí? No, molt bé. Què hem de fer quan comencem un moviment? Simplement és deixar-nos sentir, el cap, el pensar no ens serveix per gaire, o sigui que l'opinió que puguem tenir o la informació que ell ens ha donat no la utilitzem en aquest moment. Simplement ens deixem sentir i anem funcionant amb el cos. Si et ve de gust acostar-te, t'hi acostes, si al contrari és allunyar-te també. I qualsevol dubte que tingueu, qualsevol dels dos o tu, doncs m'ho podeu dir.
Llavors, us situeu en l'espai. Sí, busca el teu lloc. Tu faries de l'intern i tu faries de l'equip. El primer que veiem és que es miren i que sembla que l'equip no sap molt bé a on col·locar-se i que quan s'acosta, doncs l'intern se'n va. Com està l'intern? L'intern no hi creu. Ai, a veure, com s'engega això? Oh. Ara sí? Sí. Vale. L'intern no hi creu. No hi creu amb l'equip. Vale. Com se sent l'equip? Desconcertado. Estoy intentando ver cómo acercarme. Gracias. Et sona això? Sí, té sentit. Té sentit. Ell mostra cert vincle amb nosaltres, però hi ha molta desconfiança. Sí. Mm. Deies que els recursos que hi havia era la seva mare, però que tenia... Una amiga de la família, no és cap familiar, i un recurs formatiu. Vale. Doncs llavors necessitem una persona que representi aquesta amiga de la família. Davant. Per aquí, per aquí tenim les escales. I busca el teu espai, també. Què és el que veiem? Només entra ella, la mirada d'ella ha canviat totalment i l'expressió d'ell ha canviat totalment. Com t'has sentit a l'entrar ella? Bueno, més acompanyat. El que passa que tampoc sé com fer-ho. Oi. Vale. Com estàs tu? Molt bé. En tot i així, tu comentaves que ella no estava massa disponible. Sí, o sigui, últimament el que hem viscut també al centre és que ella com que ha marxat al Marroc sense avisar-lo i ella ha tornat com a repetir aquest abandonament. Sí que és veritat que mostra il·lusió ell cap a aquesta figura, però està desconcertat. I l'altre recurs era... Un recurs formatiu. Un recurs formatiu. Qui podria representar el recurs formatiu? Molt bé. Vale, què veiem? Que realment el recurs és fàcil que pugui funcionar. Tot i que ella hi ha molt bon vincle, sí. O sigui que no la descartaria. Ella pot ser un punt de recolzament. Què tal per tu? Bien. Bueno, no empatiza con el equipo, pero si está feliz, yo estoy contenta del trabajo. ¿Podrías mirar de acercarte ahora a ver qué ocurre con él? Despacito, despacito, que igual si no se incomoda. ¿Qué tal per tu que s'acosti? Ah, mira, aquest és un bon lloc. Realment nosaltres som els últims que entrem a la vida de l'intern.
Llavors, és evident que abans està tot el que ell ha tingut. No? O sigui que sempre anirem després de la família, i això és molt important, perquè molts cops ens sentim superiors a com ho ha fet la família, com l'està acollint, com ho està gestionant. I aquest sentir-nos millors, que nosaltres ho faríem d'una altra manera, ho faríem millor, fa que ens descol·loquem. En canvi, ell s'ha col·locat perfectament, s'ha col·locat en l'última posició. L'intern estaria en la primera, el recurs, bàsicament, li anirà bé, i el recolzament d'ella també. Tens el que necessitaves? Sí, sí, a mi no, o sigui, no tiraré d'egoisme d'educador, si li va bé aquests recursos que té endavant, i tant. Perfecte. Gràcies. Necessites alguna cosa més? Fantàstic. Moltes gràcies a tots. Ja està, gràcies. Hi ha algú més que vulgui mirar algun cas? Gràcies.